Rico, des d'un restaurant de València, els mostrarà com la tecnologia ja ens permet quasi sentir l'aroma del plat abans de demanar-lo. D'ací uns moments es mostrem com este restaurant valencià s'ha modernitzat. Només passant el mòbil per davant de la carta, el client pot veure en 3 dimensions els plats que ha demanat. Tecnologia punta al servici de la gastronomia. Gràcies, Carme, per aquesta informació en directe des del Palmar. No deixem de parlar de menjar, perquè quan dinem o sopem fora de casa, en més d'una ocasió ens pregunten com és el plat que hem demanat. Ara conèixer la recepta i fins i tot veure l'abans és possible. En un restaurant valencià han presentat una carta en 3 dimensions que ofereix la possibilitat d'entrar a la cuina sense alçar-se de la cadira. Apostaren per barrejar folclore i modernitat i sembla que han encertat. En este restaurant, ubicat al cor de la ciutat de València, presenten la primera carta en realitat aumentada. Y con el móvil se enfoca a los marcadores que hay en la carta y ya directamente sale la información. Los platos prácticamente salen del impreso, consiguiendo así una realidad espectacular. El client arriba, agafa la carta i demana el que vol menjar. No ho fa cegues. Abans s'ha pogut veure en 3 dimensions allò que es portarà a la boca. No olora el plat, pero fa un pas dins de la cuina. La gente le encanta, además es un rato que además de estar viendo la carta de los platos, pues puedes ver incluso ver las fotos, puedes ver vídeos. Vídeos que acosten el treball diari que es realitza en este local, des de la compra del producte fins a la elaboració del plat. Todos los pasos será poco a poco el que haya hasta unos vídeos tutoriales en las que uno pueda pues ver las recetas, incluso se las pueda llevar a casa y en su casa seguir la receta y hacer el mismo plato que se ha comido en la Lola. Adeu a allò de preguntar al cambrer què hi ha de menú. Estes cartes futuristes tenen totes les respostes.